Aquest cap de setmana el Carnaval ha arribat amb força a Premià de Dalt. Primer de tot, el dissabte 25 de febrer es va celebrar una rua que va circular pels carrers del barri de Santa Anna. Les comparses van sortir des de la plaça Mil·lenari presidides pel grup de l'organització de l'activitat. Les dones de l'organització van vestir-se de gitanes. Organitzar una cosa d'aquestes sempre porta feina, però bueno, com diuen, sarna con gusto no pica. ¿Vale? Llavors nosaltres estem encantades, hem fet molta feina, però al final molt bé. Hem quedat molt bé la comparsa nostra i la participació del barri, bueno, ja veus com està la sala, a tope, molt bé també. La veritat és el 5è any que fem el Carnestoltes aquí al barri, que l'hem recuperat i cada vegada la gent ho espera i participa més. Veiem que aquest grup, aquest any han estat de 40, quasi bé 40 dones, treballant durant aquestes setmanes, i la col·laboració de la resta del barri, que com podeu veure, tot un èxit, quasi bé aquí tenim 250 persones a darrere de la rua aquesta i molt bé. A la rua tampoc hi va faltar la música. El grup de batucada Trencaones, amb modelets de boda, van amenitzar la desfilada amb ritmes brasilers. L'activitat va ser tot un èxit i a mesura que avançava el recorregut s'anava sumant gent a la festa. Tant grans com petits van disfressar-se per passar una bona estona. I van veure disfresses de tot tipus. La rua va acabar a l'espai Santa Anna amb un discjòquei i els participants movent l'esquelet. I diumenge, una altra cercavila, en aquest cas pel centre del poble. Al migdia, el rei Carnestoltes arribava a la plaça de la vila. L'alcalde va donar al rei la clau màgica de Premià de Dalt. Acte seguit, en Carnestoltes va fer el pregó de Carnaval i, au, a recórrer el poble. Aquest any a la rua hi ha hagut molt de nivell. Les carrosses i les disfresses estaven molt ben elaborades i n'hi havia de diferents tipus. Hi van veure fantasia, diversió, cultura, mitologia i d'altres de més suggerents. La cercavila va acabar al mateix lloc que havia començat i allà es va fer el típic ball de l'espolsada. La festa va acabar amb l'entrega de premis. Tothom mereixia rebre un reconeixement. El dia ha sigut meravellós i els nens estan contents i la veritat és com sempre l'organització perfecta, ens agrada molt vindre. Estem contents perquè els nens, que és el que compta, s'ho passen superbé i això ja és un premi per nosaltres. Molt bé perquè així participa tot el poble, tu passes bé, ens riem i no sé, és molt divertit. Fa anys que venim a veure-ho, però no havíem participat i aquest any ens hem posat d'acord i hem dit, bueno, va, doncs pa'lante. Ens hem muntat els carros i molt bé. Un gran carnaval que s'acomiadarà dimecres amb la cremada del rei Carnestoltes.